la tropa de corsaris. De fet, tot i que només hi havia dos grups, el jurat ho hem tingut difícil, complicadet de decidir. Dels dos grups, potser per al treball més homogeni del grup, tot i que us animem a continuar treballant com a grup de lectura, però pensem que també és un reconeixement i us permet anar a la semifinal, per tant, a continuar treballant i a millorar encara, els primers que han llegit. Maria Morató, Laura Jaumira, Ariadna Carbonell, de El Pesó.